Prrra. Les oscil·lacions que marca la indústria en el preu de la llet van fer que moltes explotacions ramaderes decidiren transformar el seu producte. Avui visitem a Barxeta, una explotació que va decidir recuperar la tradició de generacions futures comercialitzant directament els seus formatges i brulls, la Granja del Parral. Mentre pasturem pels bancals de la costera, els nostres companys i companyes es presenten la resta de temes del programa. Ja estem a Barxeta, a la Granja del Parral, i ens espera Jesús Calabuig, la següent generació a la formatgeria. Jesús, què tal? Què tal, Enric? Bon dia. Benvinguts. Escolta, tu eres ja el recanvi generacional, no? Però és una llarga història. Així és. Ja eren els nostres abuelos, bisabuelos, inclús tatarabuelos, ja se dedicaven a la ramaderia d'ovelles, de llet, i a elaborar formatge. I com era en aquell moment? Bé, inicialment, els meus avantpassats la venda la feien de manera més local, inclús se barataven les coses. Ma abuela sí que ja anava a vendre algunes tendes de xàtiva, baixava els dijousos a vendre al mercat de tavernes de la Valldigna, però era una producció més menuda. I amb la generació de teus pares, com va anar la cosa? Mon pare és el que ja se decideix de cara a final dels anys 80, que és quan ja ens demanen una sèrie d'exigències per a elaborar el producte, a instal·lar una formatgeria, complint en tots els requisits sanitaris, i entonces ja comencem a produir a un nivell un poquet ja més elevat. Però sempre venent directament al consumidor final? Sempre directament al consumidor, sí. El 90% de la nostra producció la venem nosaltres mateixa en els mercats municipals. Sí. Escolta, i els animals estan així en un ambient, esteu aprofitant els bancals del poble, no? Exacte, així aprofitem les pastures que tenim al Vall de Barxeta. Les nostres ovelles pasturen molt en l'entorn del riu, que és paratge natural municipal, i també aprofiten molts camps com estos que han quedat improductius i que, per tant, les pastures són totalment ecològiques. I estan fent un servei ambiental, també. Exacte, sí. Contribueixen a netejar i a previndre incendis. Molt bé. Anem a parlar amb ton pare, que veig que està per ahí en els animals. Molt bé. Jesús, quines ovelles, no? Teniu una capeta de llana només. Sí, doncs hem anat millorant nosaltres, per anys hem anat deixant els pares, les filles, el que millor han cregut més convenient. Quina raça són? Tenen un cruz d'ovella manxega i lacona. Són molt productives. El període de lactació és més llarg que les altres, per tant, te persisteix estar ordenyant més mesos. Però no aguanten tot l'any, no? Han de fer com diversos lots, no? Sí, com diversos lots, sí. Ve un moment que tenen una fase de secat, després ja se tenen que agarrar els mascles, estan 5 mesos embarassades, i després de 5 mesos ja ve la nova cria i elles comencen el període de lactació en força, i està 5 o 6 mesos, puja amunt i després va baixant la curva de lactació, va baixant a poquet. I ja tenen el següent lot preparat, no? Lot preparat per tot el cicle de l'any, tindre el servici pel formatge. I ixen tots els dies a pasturar? Sí, tots els dies. Si no n'hi ha intempestat d'inclemències del temps, tots els dies ixen. És bo per a la qualitat del formatge, també, no? Molt bo, sí. I l'exercici que elles fan, se gasten les peçunyes, que és molt bo. Per inèrcia tenen elles a créixer les peçunyes, entonces si les desgasten, la naturalesa les fa anar de la manera necessària per a elles, el seu instint. Estan més sanes. Estan més sanes, al 100%, sí. És necessari. Un rato que se pegui el sol i és molt important. El seu fill deu tindre la llet a punt. Anem a veure tot el procés d'elaboració del formatge, però serà d'ací uns minuts. Abans, com els hem dit, els nostres companys han preparat altres reportatges de medi ambient i agricultura. Anem a veure'ls. Continuem a Barxeta, a la Granja del Parral, i Jesús ja deu haver preparat la llet. Anem a seguir parlant amb ell.
Jesús, els formatges tradicionals valencians sempre han sigut frescos, no? Fundamentalment sí, per les condicions climatològiques del territori valencià, així no és tan favorable curar formatges com a llocs d'interior on les condicions de temperatura i humitat són unes altres. Per tant, en altra època en la que no hi havia frigorífics, així el que era més fàcil era produir formatge fresquet. I per a fer-lo, quin quall gasteu? Es pot utilitzar quall vegetal, que s'extrau de la flor del cardo, o pot ser quall animal. I el gra ha de quedar ben finet per a aquest tipus de formatge? Per a aquest tipus de formatge, com veus, és un gra un poquet més grosset, perquè ens interessa que la pasta quede més toveta, quede més tendra, per tant, té un percentatge d'humitat més important que si fos un formatge per a curar-lo. D'acord, doncs anem a veure com continua tot el procés. Molt bé. Conta'ns, Jesús, com és el procés d'elaboració? Bé, una volta ja hem tallat la pasta i li hem donat el punt que nosaltres considerem adequat d'humitat i de consistència, ja el que fem és abocar la pasta per a anar ficant-la en moldes. Este que tenim així és el formatge que coneguem com a formatge de servilleta, el tradicional valencià, i el seu molde és una servilleta. És motiu per al qual porta este nom. I després li heu de donar sal, d'alguna manera? Exactament. Ara està així un ratet dessuerant i una volta ja ha dessuerat lo suficient, el que fem és introduir-lo en la salmuera. La salmuera és un bany d'aigua en sal en el que està una hora a una temperatura de 7 o 8 graus, fresquet, el qual afavoreix per a que ell vagi prenent la seva temperatura i pren la seva sal, un puntet de sal. Molt bé. I en el sèrum, què és el que feu després? El sèrum també s'aprofita per a fer el brull. El brull? Sí. Anem a veure aquest procés, també. Com es produeix el brull? El brull és este producte que veus que estem preparant així i que s'elabora a partir del sèrum que es deixa el formatge quan estem elaborant-lo. És a dir, tanqueu el cercle, utilitzeu fins i tot els subproductes. Exactament. A partir del sèrum aconseguim este producte, que és un producte molt ric en proteïna i que va molt bé com a postre, en un poquet de mel, és un producte molt natural i molt bo. També traureu més rentabilitat venent aquest producte directament al consumidor, no? És el vostre secret? Exactament. La millor manera que tenim de defendre el producte és portar-lo directament al consumidor. I conèixer també la seva opinió. Exacte. Ja estem a Simat, a la Valldigna, un dels punts on Encarna ven els seus formatges directament. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Eres Encarna, no? Sí. Escolta, avui esteu en este mercat, però aneu rodant, no? Sí, claro, anem al Mercat d'Alfafar, este de Simat, Castelló de la Ribera, anem també al Cúdia, al costat de Carlet i al Xinet. Recorregueu prou de comarques, Sí, no? sí. I és bo tindre un contacte directe en el consumidor, no?, que vos va dient. Es nota que el producte el coneixen i en fi, cada persona ja ve i sap ja el que vol. Sempre n'hi ha algú que, prova això, prova l'altre, per a canviar i això, però, vamos... Repetixen, és clientela fidel, no? Sí, anem sumant clients nous.